Sí, mire, senyor Mulleres, vostès de lliçons d'antisemitisme no ens en pot donar cap. Vostès que han votat en contra de l'exhumació de Franco i vostès que... Sí, sí que té a veure, evidentment. Mentre vostès no condemnen el franquisme, nosaltres tanquem la llibreria Europa i la llibreria Europa, que és on es fa apologia antisemita. Nosaltres hem celebrat per primer cop el Sukkot públic, la festa de la Torà. Nosaltres hem fet un homenatge als 8.000 jueus que van venir aquí a lluitar per la república i per la democràcia. Nosaltres estàvem l'altre dia com vostès, això sí, a la nit dels vidres trencats, però nosaltres hem sigut els que hem canviat el nom de Sant Domènec del Cai per Salomó Benadret, un acte de reparació que no s'havia fet mai en aquesta ciutat. I li podria donar molts altres exemples, com per exemple el tema de la discriminació en els ús dels equipaments públics i la via pública, que abans només ho podien utilitzar determinades comunitats, i ara ho poden utilitzar també les comunitats jueves i les comunitats musulmanes. I vostès, en veritat, estan degradant i valentitzant l'antisemitisme. I no tenen cap legitimitat, ni vostès ni els senyors de Ciutadans, mentre fan això, van a les manifestacions amb grups d'extrema dreta o neonazis, que alcen els braços i criden consignes contra els judeus. I vostès, que estan incendiant la política catalana amb l'enfrontament i crispació, no tenen cap legitimitat per portar-nos avui aquesta proposició, que és un insult a les víctimes de l'Holocaust, que és un insult a la comunitat jueva i a les dones, perquè estan banalitzant, li estan traient importància, li estan traient serietat a quelcom que és molt greu, que és l'antisemitisme, i ho converteix en quelcom banal i superficial. Nosaltres, miri, amb el tema del conflicte a Palestina, ho hem dit molts cops, estem d'acord amb el dret internacional, amb les desenes i desenes de resolucions que s'han aprovat a Nacions Unides, al Consell de Seguretat, al Consell de Drets Humans, l'Assemblea General, als tribunals internacionals. No sé de quina banda estan vostès. Nosaltres creiem que en els drets humans no hi ha mitja estimpa. O s'està a favor o s'està en contra. I deixi'm que li digui, senyora Barceló, vostè em parla d'aquest congrés. Aquest congrés no representa la comunitat jueva. No és veritat, és una part. Hi ha hagut un comunicat de totes les altres grups de les comunitats jueves dient que no el representen. Per tant, no confonguin, perquè vostès confonen el que és la crítica a l'apartheid, a la colonització de Palestina, aquesta crítica la confonen amb l'antisemitisme. I fent això, es posen del costat precisament amb una complicitat amb els que fan antisemitisme i amb els que banalitzen l'apartheid. Per tant, per tots aquests motius votarem en contra d'aquesta resolució.